put away the kissing booth. Chapstick gossip is truth. The only donkey they'll be riding, boy, is the one wearing your shoes. Now they've heard it through the walls of telephone operators. Not found out from someone else. Said he was your brother. I'm no lie detector. He's no bullshit talker. And we both know who knows what should be known to all the onlookers. I don't care if I'm the only one who's not paying. 'Cause honey, and we both know who knows what should be known to all the onlookers. I'm no lie detector. He's no bullshit talker. And we both know who knows what should be known to all the onlookers. Hola a totes i a tots. Malgrat aquest any, les circumstàncies són diferents i el context en el qual ens ha tocat viure impedeix celebrar la graduació com s'ha fet sempre, no us volem deixar marxar sense fer, encara que telemàticament, un reconeixement públic mitjançant aquest discurs de tota la feina que heu fet al llarg d'aquesta etapa a batxillerat. Serà breu, us en donem la paraula. No caldrà que obriu les agendes per apuntar res. Només pareu les orelles. Durant aquests dos anys haureu viscut moments complicats, difícils, però també d'altres bons moments plens d'esperances i il·lusions. Nosaltres només us hem acompanyat un trosset del camí, del qual, amb el temps, recordareu amb enyorança i amb tendresa. Anècdotes amb companys i professors, el treball de recerca, les tutories i tantes altres activitats que us han ajudat a créixer com a persones. De la millor manera que hem sabut, hem intentat en tot moment estar al vostre costat, encoratjant-vos, escoltant-vos, ajudant-vos. De veritat que estem molt orgullosos de tots vosaltres i del que heu aconseguit. Ja heu acabat el batxillerat, sou batxillers. Per tot plegat, ha sigut una etapa entranyable i un autèntic plaer haver-vos acompanyat. Us volem agrair aquests dos cursos que hem compartit. Ens hem trobat molt a gust entre vosaltres, entre els passadissos, a les aules, de sortida, viatges... Ens heu deixat petjada i això, qui ens coneix, ho sap més bé que ningú. L'any vinent, no veure-us a diari se'ns farà estrany. També us volem felicitar per la feina feta i pels vostres esforços durant el curs, que de segur, tard o d'hora, es veuran recompensats. Tot l'equip docent us volem donar la nostra més sincera felicitació. La vida és així, plena de principis i de finals, que alhora són principis d'una altra cosa, i així un va creixent i madurant. Noies i nois, això s'està acabant. La vostra estada al Milà arriba a la seva fi. Què han estat? 6, 4, 3, 2... Cadascú els seus anys, compartint coneixements, alegries, satisfaccions, amors, decepcions i alguna que altra tristesa. Uns anys on tots vosaltres i nosaltres hem crescut a nivell personal i intel·lectual. Ara ja esteu preparats per sortir del Milà i enfrontar-vos al que hi ha més enllà. I això sempre imposa una mica, perquè us heu d'endinsar en el desconegut, però a la vegada és molt emocionant. Si ens ho permeteu, us voldria llegir un decàleg que us ajudi a ser vosaltres i a mirar endavant.
Sigueu vosaltres mateixos, no deixeu que ningú s'aparti de les vostres fites. Recordeu que és amb esforç i treball com s'avança en el dia a dia. Sigueu constants i no defalliu. Mantingueu sempre la il·lusió de fer coses, així continuareu creixent com a persones. Planteu cara als problemes, no deixeu que us aturen, busqueu-ne la solució. Conserveu els amics, així tindreu en qui recolzar-vos i en qui confiar. No prejutgeu ningú, penseu que tots tenim defectes i qualitats. Conserveu la vostra alegria i continueu encomanant-la a aquells que us envolten. Tingueu sempre present els vostres orígens, ja que us mantindran subjectes a la realitat. Penseu que qualsevol vicissitud del futur serà un aprenentatge, aprofiteu-la. Sigueu persones fermes, respetuoses, lluitadores per allò que creieu injust, però sempre amb un somriure a la cara. Poseu en pràctica tot el bagatge que porteu a dins. Però el que sí que us aconsellem és que, per progressar i sentir-vos lliures, estudieu allò que més us agradi, que sentiu passió pel que estigueu fent i que no sentiu por per a res. Nosaltres, els profes, seguirem aquí. Com diu la cançó, els professors som els eterns repetidors, esperant notícies vostres. Estarem contents de rebre-us i que ens vingueu a veure i que ens expliqueu els vostres progressos i qualsevol cosa que vulgueu compartir amb nosaltres. Estarem encantats de sentir-vos a prop novament. Que tingueu molta sort i fins sempre. Take a run at the sun when you think of the one brings a cloud to your eye. Every moment you smile, rain lets up for a while, sun starts clearing your sky. Take a run at the sun.
Les alumnes de segon de batxillerat artístic plàstic venim a acomiadar aquesta etapa al Milà i Fontanals. Vam començar sense conèixer-nos entre nosaltres, però a poc vam anar trobant el nostre lloc i vam acabar formant una petita família. El batxillerat, com tot, ha tingut els seus moments durs i de felicitat. Durant aquest trajecte hem conegut noves cares i hem après a treballar en equip. A ser autocrítics i a valorar els petits moments. Però sobretot hem crescut com a persones. En aquests dos cursos de batxillerat hem tingut de tutora a l'Helena González, que cada dia ens demanava per un pernil. I bueno, a dia d'avui encara l'espera. Ella com a tutora sempre ha estat al nostre costat, ens ha ajudat amb tot el que ha pogut i sempre, sempre, sempre ens ha rebut a la classe amb un somriure. Volem també fer menció especial a totes aquelles professores i professors que han fet de les nostres classes alguna cosa més interessants. No oblidarem mai els balls del Joan Pena a les 8 del matí amb l'himne de la República. Quanta energia! Lola Mibos de la Caterina. La vida tan inspiradora de la Natàlia. Quantes vivències! Així com també els exàmens sorpresa de la Magda els divendres a última hora. O les classes tan dinàmiques de l'Ivan. La generositat de la Rebeca. Gràcies, Rebeca. La implicació de la Pilar amb totes les classes. I els descobriments musicals de la Rosella. Aprofitem per donar protagonisme a alguns professors de primer de batxillerat també, com la Montse Marí, amb les seves bronques motivadores diàries, unes classes que van passar a càrrec de l'Anna Vallès a segon, envoltada d'optimisme i originalitat. L'Andreu, amb els seus mind maps i taules interminables, la Trini, amb la seva calma i paciència, el César amb el seu ritme i el Jordi Benito amb els cajuts i la tendresa que el caracteritza. Estem molt agraïts a totes les persones que ens han acompanyat en aquest camí que ja arriba a la seva fi. Milà i Fontanals, gràcies per omplir-nos de records i experiències que es quedaran amb nosaltres per sempre. Wait, because I'm about to cry. Hold up. Hem estat junts al Milà 350 dies. Això sense comptar la quarantena, vagues, campanes, innumerables excursions. En el temps que hem compartit junts, hem pogut viure moments de tot. De riures, de llàgrimes, d'estrès, de ràbia. Però ara que ja s'ha acabat, volem recordar els millors. Els que ens hem trobat a l'escènic són persones molt diferents, que venim de llocs molt diversos. Però el nostre amor per l'art ens ha unit per viure aquesta experiència junts. Crec que el que estem més farts d'escoltar és de les poques sortides laborals que tenim, que els científics són més intel·ligents, que treuen millors notes i que ells sí que volen fer una carrera de veritat. Estem tan acostumats a sempre valorats per la societat que ja ens sembla una cosa normal, però no ho és. Quants de nosaltres podríem viure sense escoltar música? O sense veure pel·lícules o sense anar al teatre? L'art és una part molt important del nostre dia a dia, encara que no ens ho sembli. I tots tenim una part creativa dins nostra, encara que no ens n'adonem. Gràcies al fet de ser de l'escènic, hem viscut experiències que no podríem haver viscut si fóssim un altre batxillerat. Experiències que hem creat entre tots nosaltres. I si alguna cosa podem dir després de tota aquesta experiència, és que el nostre batxillerat és com a mínim surrealista. Perquè a cap altre lloc podríem haver arrossegat vaixells de fusta pel carrer. Podríem haver ballat com micos abans de cada classe de música i teatre. A cap altre lloc podríem haver fet incontables dispersions que ens portaven a acabar sentats a alguna terrassa al costat dels profes prenent alguna cosa. No podríem haver cantat a por el bote fins que se'ns acabés l'aire dels pulmons. No podríem haver corregut sota la pluja per arribar a temps per actuar al bolet. No hauríem perdut el tren per arribar al Liceu. No hauríem fet karaokes, anàlisi musical. I no se'ns ompliria el cor i el cap de música, teatre i art cada cop que entréssim a una classe. Després d'haver discutit incomptables cops què és l'art i després d'haver-nos passat massa temps intentant definir si els impressionistes feien servir blau, prússia o negre als seus quadres, d'haver-nos adormit a classe, després d'haver-nos vestits de grecs, d'haver cantat ben fort durant Sant Jordi,
durant com sona l'ESO, d'haver gravat cançons, d'haver actuat al carrer i molts altres moments que molts ens emportarem al cor. Podem dir una cosa, que el verdader art d'aquest batxillerat som nosaltres, d'aquesta petita família de l'escènic. El fet de fer art junts ens ha apropat molt i ens ha fet una classe molt unida des del principi, alhora que donava un aire nou i diferent als patis quan algú portava la seva guitarra i tots ens reuníem per cantar o escoltar. També volem mencionar les nostres companyes humanístiques que, encara que no han volgut participar al discurs i que la seva experiència ha sigut molt diferent a la nostra, considerem una part essencial de la classe. Ens és impossible resumir la nostra experiència segon B en un discurs de 2 minuts i per això volem recórrer als nostres companys per resumir aquests anys en una paraula. Intensitat. La meva experiència al Milà ha sigut molt gratificant perquè he conegut gent de la que no m'arrepenteixo mai d'haver conegut. Créixer. Ha sigut molt intens. Indescriptible. Descobriment. 5+1+1. La paraula és interessant, ja que és superinteressant que una cosa com el batxillerat tan difícil i que et pot agobiar tant, et passi tan ràpid, no? I que de sobte ja estiguis a l'estiu i hagin passat 2 anys. Trobaré a faltar molts professors i sobretot a la meva classe de l'artístic, que esteu tots pirats, nanos. Cuideu-vos tots i que vagi genial. Força, Milà! Hola a totes i tots. Qui ens hagués dit que acabaríem la nostra etapa per l'institut d'aquesta manera? Durant aquest trajecte de 2 anys, han sigut moltes les experiències i moments que se'ns han quedat gravats a la retina. Molts van pujar aquest tren del batxillerat sense saber del tot què ens esperava. Alguns venien d'altres centres i cal dir que no ens vam equivocar pas en sumar-nos a aquesta aventura. Al Milà hi hem creat amistats i noves famílies que han fet que totes les hores de classe passessin volant i sempre et treien un somriure quan anaves carregat de feina fins les orelles i havies de trobar temps d'on fos possible per preparar els exàmens que deixaves per última hora. Per sort, hem tingut molts bons guies durant aquest viatge, amb els que hem après i hem crescut com a estudiants. Gràcies, Roser, Jordi Llavina, Emilio, Pilar, Susana, Magda, Fran, Joan Pena, Conxi, Gregori, Pere Martí, Isabel, Carles, Ferran, Toni, David, Pipo, Albert, totes les tutores i tutors de TREC i, sobretot, el Jordi Benito. Gràcies per ser tutor de primer C i segon C durant aquests 2 anys, per ajudar-nos amb tot i tenir tanta paciència amb nosaltres. A causa d'aquesta pandèmia, no hem pogut acabar el curs tal i com havíem imaginat. Gràcies a tot el professorat per donar el millor de si i seguir acompanyant-nos tot i les dificultats que la situació ja comportava. Ara ja només falta acabar d'esprem els dies que queden abans de la selectivitat, per tal de demostrar tot el coneixement que hem recollit fruit del nostre treball durant aquests 2 cursos. El camí ha sigut llarg i dur, però mirem enrere, amb la cara somrient, satisfets de la feina feta. Sembla mentida que ja s'acabi aquesta etapa. Per anar enllestint, desitjar a tots els meus companys i companyes tota la sort del món en els nous camins que ens toca prendre. Moltes gràcies i fins aviat. Mai hagués imaginat un final com aquest. Batxillerat ha sigut una etapa important a la nostra vida. Va començar sent un simple objectiu comú, on buscàvem noves amistats, per a alguns un canvi d'aires i fins i tot buscàvem aprendre. Ara que ja hem recorregut tot el camí, des del final, ha arribat el moment de separar les nostres vides i dedicar el temps a allò que realment ens apassiona. Serem químics, poetes, músics, empresaris... Sigui el que sigui, el que el destí ens té preparats, el que segur que serem és persones. I això és gràcies a vosaltres, professors. Ens vam conèixer a l'atzar, però el temps ens ha fet grans amics. Amb vosaltres hem rigut, també hem plorat i ens hem enfadat. Però el més important de tot és que ens heu ensenyat què és l'esforç, ens heu ensenyat a ser persones. En definitiva, ens heu preparat per la vida. Us donem les gràcies per tanta paciència i per ser els nostres guies. Maria, has estat la millor tutora que podríem haver imaginat. Gràcies de nou per comprendre'ns i ajudar-nos sempre. I jo, personalment,
Agraeixo a la meva classe haver confiat en mi i haver-me acollit en aquesta meravellosa família. I per últim, des del nostre cor, donem les gràcies a les mares, pares, avis, amics, a la família, per ser la nostra llum i exemple en aquesta sorprenent vida i per acompanyar-nos dia a dia fins a assolir els nostres somnis. Fins sempre, Milà. Bona tarda a totes i a tots. Aquest ha estat un curs realment excepcional, per molts motius. En primer lloc, perquè mai ens havíem vist en la situació d'haver d'abandonar l'institut a mig curs i haver de continuar les classes cadascú tancat a casa seva durant mesos. Però en segon lloc, també, perquè mai ens havíem trobat amb una promoció en què més del 10% dels alumnes obtinguéssiu unes qualificacions mereixedores de matrícula d'honor. Fins a 16 alumnes heu obtingut una qualificació superior a 9. Aquesta tan bona notícia, però, s'ha vist un pèl enfosquida per la limitació administrativa que ens impedeix atorgar-ne més de 7 i que ha deixat injustament sense el reconeixement oficial a 9 nois i noies que heu fet els mèrits i heu treballat amb escreix per haver obtingut aquest reconeixement. Tot i que segur que és insuficient, aprofito aquest moment per fer-vos arribar al nostre públic reconeixement. A l'Olga, a la Carla, a la Julieta, a l'Eva i la Carla, al Roger i a la Carla, a la Jules i també a la Carla, junt amb la resta, l'enhorabona, us la mereixeu. I encara també, a títol personal, aquest ha estat un curs diferent, perquè l'obligació del distanciament m'ha impedit acabar de gaudir d'unes classes, tot i que potser aquesta opinió no serà compartida pels meus soferts i sofridors alumnes, que si bé van començar amb un cert titubeig inicial, molt aviat s'hi va obrir pas una expectativa molt estimulant del que podia ser la part final del curs. I això també haurà quedat pendent de poder viure-ho i gaudir-ho. Us asseguro que no hi ha res més gratificant per un professor que sentir com salta dins l'aula l'espurna de la sorpresa, el dubte, l'interès o la comprensió. Benvolguts i soferts alumnes meus, ens han quedat pendents uns quants i segurament sucosos debats. Tant de bo que en un futur més o menys proper els puguem anar recuperant, almenys amb alguns de vosaltres. Perquè contra l'estès tòpic de que el jovent sou despreocupats, tendents a la desídia, individualistes i insolidaris, amb vosaltres n'he trobat la prova fefaent que ho desmenteix. Com sabeu molt bé, no sóc massa propens als elogis, ni menys a les felicitacions protocolàries, però, nois, aquest cop m'ho heu posat molt difícil i no vull deixar passar l'ocasió de reconèixer públicament que heu estat una promoció extraordinària. En podeu estar orgullosos, vosaltres i, esclar, les vostres famílies, que algun paper deuen haver tingut en què sigueu un jovent tan preparat, però també tan madur i compromès. I encara també, des del punt de vista personal, hi ha un altre motiu per qualificar aquest any de singular, ja que després de tot un seguit d'anys exercint la direcció del Milà, aquest serà el meu darrer parlament de comiat com a director a la promoció que es gradua. I em sento especialment content de poder-ho fer amb aquesta promoció 2019-2020. Ja fa un temps que en aquests parlaments, en lloc de citar celebritats, com per exemple fa tothom amb el senyor Churchill, m'aprofito de la vostra acollida per expressar el que us vull dir. Enguany, el format d'aquest parlament limitarà per força aquestes referències. Per tant, em limitaré només a citar-ne una de les molt notables reflexions que m'heu fet arribar al llarg del curs, al llarg de tots aquests mesos, i que, a més, lliga perfectament amb els temps que hem passat i que, d'alguna manera, encara estem passant. Comentava un dels vostres companys: el silenci és des d'on comencem a construir el nostre pensament. I encara afegia, i això va adreçat especialment als del musical, amb música una vegada vaig sentir algú que deia: una peça de música és un collaret de perles, les perles són cada nota, però no tenen cap sentit sense un fil que les uneixi. Aquest fil és el silenci. Vivim en la societat de la pressa i de l'acceleració, tot ha de ser immediat i per ahir. Ens movem constantment amunt i avall i ens sembla que no tenim mai temps per a fer res. Omplim el nostre temps d'accions, imatges i sons constants i quan ens manquen fins i tot arribem a sentir-nos incòmodes. Us pot semblar que exagero, però rumieu com reaccionem si veiem algú assegut sense fer res. Immediatament pensem: què li deu passar? I encara més greu, si veiem algú assegut llegit tranquil·lament,
no podem evitar pensar, i fins i tot a vegades dir-li-ho, caram, que no tens res més a fer. I curiosament, no pensem el mateix quan veiem algú llegint la pantalla d'un ordinador. Ens podríem preguntar on és la diferència. Que un noi de la vostra edat sigui capaç de percebre la importància de deturar-se per des del silenci començar a construir-se un mateix, és, no hi ha dubte, una mostra de maduresa que potser ens convindria imitar. Perquè quantes vegades aquest traginar constantment amunt i avall no amaga un no saber o no voler saber per què en realitat ens estem movent? Potser, com deia una altra de les vostres companyes, ser un mateix és el millor maquillatge que podem utilitzar. I aprofitant l'ocasió que se'm brinda, encara un últim consell. Vivim, habitualment, d'esquena a una insostenible paradoxa. Busquem el nostre futur com si estiguéssim sols, a la vegada que reclamem desesperadament l'escalf de l'altre. La necessitat imperativa d'acumular likes a la nostra biografia és una mostra de les necessitats que estem sempre dels altres. Apassioneu-vos, doncs, per allò que ha de ser la vostra vida, perquè sense passió difícilment hi ha cap gran assoliment. Però si allò en què us hagueu compromès i apassionat es vincula amb els altres, veureu com això farà que tingui més sentit, que us sentiu molt millor amb vosaltres mateixos. I respecte al futur, potser us hem repetit massa vegades que us heu d'espavilar i comptar només amb les vostres pròpies forces. Potser us hem dit una i una altra vegada que els temps actuals són molt difícils, quan no han sigut difícils els temps actuals. Que sereu la primera generació que us trobareu amb això o amb allò. Hi ha raons per a aquesta inquietud? Doncs clar que sí. Per descomptat, el futur és, per definició, sempre incert. Però contràriament a allò que us he anat dient al llarg de tot el curs, que tot ens ho podem qüestionar, que no hi ha res absolutament segur, avui, en canvi, us dic que sí, que podem comptar amb algunes certeses. La primera certesa, de fet, ja la coneixeu, perquè ho hem discutit moltes vegades a classe. El futur, en realitat, no existeix. Ni per descomptat, doncs, pot estar escrit. Per tant, i aquesta seria la segona certesa, el futur el construïm entre tots. Allò que serà el nostre futur està a les nostres mans i especialment a les vostres. Avui, d'aquest futur, en comenceu a escriure un nou capítol. L'argument d'aquests nous capítols serà cada cop més vostre i menys dels qui us hem precedit. Però recordeu-ho sempre, encara que n'hi hagi, que us vulguin desenganyar. Si l'argument no està encara escrit, els finals feliços també són possibles. No permeteu que ningú us robi mai aquest somni. Molt bona sort, de part de tots, promoció 2019-2020. So cool, but how shall I care?
superflies like you.